mola. Tot això és la serra. És el que es veu venint pel camí de Sant Llorenç Savall al Coll d'Estanalles. Estem arribant a la font del Llor. Estem fent, si fa no fa, a meitat de camí, de baixada. Aquí el Jordi, que té molta pressa, i ja se va l'avançadilla. Jo no sé si mirar el que estic filmant o els esglaons, perquè tinc por de fotre'm de cul. Ves a la font del Llor, sembla la font del Llop. Però està molt fosc. Són les 3 de la tarda, però aquí ja no hi ha sol, ja és fosc. Audi, Audi! Hi ha molts esglaons. I ja hi hem parat al dematí. Ja he fet algunes fotos, però ara volia filmar una miqueta. Aquí el Jordi s'hi fotrà de cap a dins.